A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bona tarda i benvinguts de nou als 180 segons confinats. Estem aquí amb el programa d'actualitat de Tarragona en generació de debat, sense interrompre'ns. Bona tarda, Robert. Molt bona tarda, Òscar, i bona tarda, confinats, com tu ben has dit. Bé, Tarragona continua sent-hi, i la veritat és que tots, en aquest cas, tenim el màxim de precaució i fem el màxim de cas possible, però sí que és veritat que continuen havent temes, i temes, en aquest cas, que, bueno, que pensem que es poden portar, en aquest cas, al nostre programa, al seu potent. Òscar, hi ha un tema suficientment important, que és que al tarragonès s'han produït més de 3.000 ERTOs durant aquests darrers dies, en aquest cas d'alarma. Però, si et sembla bé, començarem per un molt més proper, no? Que en aquest cas ha sigut que durant la setmana passada es van reallotjar, en aquest cas, 17 famílies que, de Camp Clar, en aquest cas que es van produir un incendi i es van tindre que ser reallotjades pel consistori amb un càmping. Sí, el que ens dona aquesta crisi és buscar solucions a les necessitats més immediates, no? I en aquest cas estem parlant d'una família, o diverses famílies, que han hagut de ser reallotjades perquè l'edifici es va incendiar i, per tant, necessitem actuar amb fermesa i amb rapidesa per poder solventar aquest tipus de problemes que són de primera necessitat. Bé, situacions alarmants que es produeixen en aquest cas en moments molt delicats com és el que estem vivint, no? La veritat és que, no perquè sigui Camp Clar, sinó les situacions possiblement que estem vivint amb altres jocs desfavorits possiblement són d'extrema urgència i no ens adonem compte fins que realment passen situacions com la que ha passat ara, no? La veritat és que aquestes 17 famílies segurament el seu tarannà no seria segurament el d'anar-se a viure a un altre lloc, però ara doncs, bueno, ho han tingut que fer d'una forma extrema. Sí, el tema comença amb la negativa de l'Ajuntament de Salou per un tema de garantia sanitària. És una cosa que ens està passant també a nivell social i a nivell empresarial. Ens demanen ara que tornem a les feines, però necessitem les garanties per saber que la gent que torna no està contaminada i necessitem que això no es continuï propagant. Per tant, en aquest cas d'aquestes 17 famílies, primer que tot intentar de trobar solucions però d'una manera sensata. Això que es va proposar a través de l'Agència Catalana de l'Habitatge doncs ha acabat derivant als càmpings de Tarragona, que han fet, diguéssim, de suport i s'ha aconseguit reubicar aquestes 17 famílies mentre no s'arregla el que ha estat malmès a través de l'incendi en aquest càmping de Tarragona que momentàniament els pot servir de lloc de residència. Bé, dues lectures. Una, la primera en aquest cas, és el no arribar amb aquesta situació. Situacions com aquestes es produeixen cada dia a Camp Clar, cada dia en aquest cas segurament a barris com a Bonavista, segurament com a barris com a Riu Clar, però que segurament venen produïts per una situació extrema de la pobresa energètica que tenim als llocs, no? Des de que no hi ha possiblement a molts d'ells controls elèctrics que puguem donar en aquest cas una sortida perquè la gent pugui estar a casa d'una forma confortable i que pugui estar a casa i que tingui dret en aquest cas a tenir electra i que tinguin els seus consums habituals. Què ha passat? Pues que el fet del confinament amb tot això segurament ho ha disparat i possiblement aquells cables que habitualment suporten un consum normal pues en aquest cas han hagut d'esclatar i han produït aquest incendi. Sí, parlem de drets, parlem de l'àmbit social i parlem de preus assequibles o preus raonables, no? Hem de garantir l'habitatge, hem de garantir els subministraments i aquests han d'estar a l'abast de tothom d'una forma fàcil i d'una forma ètica durant el període del coronavirus, més que mai. Perquè aquí sí que les diferències entre uns extractes i altres són notòries i el que pot semblar molt fàcil i molt normal per la majoria de gent no ho és tant per segons quins sectors.
no cal fixar-se només en l'àmbit de Tarragona. Si ens fixem com està afectant el coronavirus en les zones del món on realment tenen dificultats per passar el dia a dia, ens donem compte a vegades de l'afortunats que som aquí de poder garantir solucions per a la gent que més necessitada està. I per tant, la feina de les administracions, de les empreses i de la societat ha de ser donar solucions, donar remeis a aquest tipus de problemes que tenen solució. Hem de ser conscients de que, en aquest cas, en un estat d'alarma com el coronavirus, a sobre no podem estar preocupats de les coses que hem fet malament abans. Jo crec que amb aquests indrets tothom tenim una normativa, hem de ser capaços de que, en aquest cas, l'Institut Municipal de Serveis Socials o possiblement les regidories que pertoquin de, en aquest cas, administracions molt més properes, molt més locals, estiguin molt més a sobre d'aquesta gent i siguin capaços d'inculcar amb aquesta gent la seva normativa. No? Si no és el cas, hem de ser capaços també de donar-los a l'abast on poden arribar i com poden arribar i no, en aquest cas, deixar-los que passin situacions com la que tenim ara, que és una situació extrema, en la qual hem de buscar solucions de pressa i corrent i hem de ser capaços, possiblement, d'implicar altres administracions, com han sigut altres ajuntaments i, en aquest cas, la Generalitat. Jo crec que la feina s'ha de fer abans i no arribar a situacions límits com la que hem arribat, en aquest cas, amb aquestes 17 famílies. Bé, les circumstàncies i els problemes ens donen necessitats i aquestes necessitats creen la solució. En aquest cas tenim càmpings, tenim hotels, tenim el sector turístic completament devastat per el que és el tancament i podem aprofitar que la gent que no té recursos, no té solucions, utilitzi aquests que ara mateix estan infrautilitzats i que a la vegada ens aporten a nosaltres una garantia de que la gent que no pot tingui un sostre. Bé, només en aquest cas encoratjar aquestes 17 famílies, encara que alguna d'elles ja ha declinat aquest oferiment, a que indubtablement intentin recuperar el seu habitatge el més aviat possible. No? Que les administracions locals estiguin a sobre i que estiguin d'alguna manera per lo que han d'estar, que és la properia en aquest cas a la gent. I, indiferentment, en aquestes situacions, que siguem molt més que treballem amb un termini de temps més llarg per no arribar a situacions com aquestes. Molt bé, Robert. Si et sembla, parlem ara del segon tema que tenim candent, els 3.000 ERTOs ja confirmats a Tarragona, que probablement en siguin més els de curs dels propers dies, i els 17.000 treballadors que han quedat en situació de cobrar un 70% de la nòmina. Bueno, la veritat és que complexa. 3.000 ERTOs, en aquest cas, molts d'ells segurament d'empreses dirigides per autònoms, molts d'ells segurament dirigits per situacions molt extremes en els que possiblement en els pròxims dies, setmanes, mesos no rebran cap ingrés i molts ERTOs d'alguna manera sent molt crítics per les situacions empresarials. No? La veritat és que la gran majoria han afectat a sectors molt més petits, com poden ser la restauració, com poden ser els serveis de terciaris i la veritat és que veurem a veure què passa. Bé, tenim a sobre un problema greu. L'economia tarragonina i catalana es basa en gran part en la petita i la mitjana empresa. La petita i la mitjana empresa necessita d'ingressos per poder realitzar la seva activitat laboral, la seva activitat empresarial. I si aquests ingressos no són recurrents, ens trobem amb necessitats d'haver de retallar en els costos i, en aquest cas, doncs, de la manera menys dolenta possible és a través d'un ERTO, no? Bé, al final són ERTOs, no deixen de ser eines que fica l'administració perquè d'alguna manera els empresaris, en aquest cas, o els petits empresaris o els autònoms, tinguin al seu abast el no patir de cop una crisi severa com la que estem patint. No? La veritat és que la manca d'ingressos de cara als propers setmanes i mesos ha fet que molts empresaris tinguem que anar a ERTOs d'una forma quasi reubicada, amb una reubicació que no et deixa si tens l'opció o no. Vull dir, al final no et queda més nassos que fer-la. No? Indubtablement, veurem si aquests ERTOs tenen la seva finalitat, que és el de no enfonsar amb aquestes petites empreses, el de no arrossegar, en aquest cas, amb aquests autònoms i el de, com a mínim, intentar mantenir aquests empleos després d'aquesta crisi. Tenim, laboralment parlant, tres grans sectors. No? El primer és el públic, que no ha vist alguna vegada
passat el tema del coronavirus, afectació en el que és el cobrament dels seus salaris. Tenim els treballadors per altra, doncs, que poden ser que estiguin en una situació regular o estiguin encara treballant, que estiguin amb un ERTO o que estiguin inclús en situacions pitjors, com poden ser acomiadaments o altres problemes a l'hora de poder desenvolupar la feina. I per últim tenim el treballador autònom, tenim l'empresari, que no se li ha garantit que sigui absolutament res a l'hora de poder cobrar a final de mes. I això són problemes que després traslladaran a les empreses, perquè si la persona que està al capdavant no té capacitat per passar el dia a dia, doncs la resta de gent caurà com un castell de cartes. I això és una cosa que hem de solucionar entre tots. Bé, hem de ser capaços de diferenciar un altre cop la bona fe de l'empresari, en aquest cas, o la mala fe i l'aprofitament, no? La bona fe de l'empresari indudablement està en aquell que possiblement la seva manca d'ingressos no pugui, en aquest cas, fer front possiblement a les despeses, com poden ser salaris, usos socials, impostos, etc., que estem acostumats a cada mes, a cada dos mesos i tres mesos pagar, no? Per un altre està la picaresca d'aquest sector, en el que els empresaris no són capaços, en aquest cas, de veure que la crisi pot afectar a molts altres indrets, i en aquest cas aprofiten aquesta situació perquè en aquest cas al final l'Estat sigui capaç de pagar una part o la totalitat del seu salari, perjudicant en aquest cas els treballadors. La veritat és que s'hauria de fer una investigació molt selectiva i no una aprovació lineal com s'està fent possiblement. Bé, aquí tenim tres solucions de nou, no? Estem parlant de que hi ha un sector que està cobert, que és el públic. El sector privat té unes circumstàncies molt complicades. Es garanteix a través de l'ERTO, que és una bona eina, el 70% del que percebia un treballador, i el 30% doncs, es pot negociar amb l'empresa, es pot negociar amb l'Ajuntament o l'Administració, en aquest cas si són serveis per a ells, o d'altres, no? O es pot postergar. El que sí que les mesures aplicades per als autònoms i per a les empreses simplement han estat de crèdit, no? De postergar l'enfermetà. Si l'empresa posterga però no rep l'aliment suficient per poder continuar, aquest problema que tenim ara serà molt greu, molt més greu d'aquí 2-3 mesos, quan realment les empreses ja no tinguin liquiditat, ja no tinguin recursos per poder tirar endavant. I hem de pensar en això. Bé, els ERTOs ben utilitzats i ben ubicats segurament seran de gran ajuda, sobretot als petits empresaris i als autònoms, no? Els ERTOs mal ubicats, al final l'únic que faran serà enriquir, en aquest cas més els empresaris que tenen escrúpols i que d'alguna manera intenten amb aquests ERTEs no invertir o no treure. Espero i desitjo que les administracions siguin capaços d'ubicar en aquest cas i seleccionar realment qui són i qui no són prou. L'administració, en aquest cas, doncs, si la societat social o Hisenda ha de garantir el que comentava el Robert, que és la bona praxis de l'empresariat. A banda d'això, també hem de garantir que les persones autònomes puguin subsistir després d'estar un mes sense facturar o facturant irrisòriament, i per últim també que l'administració garanteixi uns ingressos bàsics per a aquesta gent que treballa per ell mateix.